Bon dia, benvinguts a la sessió web Seminari de Recerca DEMOC 2023, que obrirà el nostre director general de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques, en Jaume López i Hernández, a qui donem la paraula ara mateix. Benvolguts, benvolgudes. És un plaer per mi poder donar el tret de sortida al Seminari de Recerca per donar a conèixer l'estat de les subvencions DEMOC que impulsem des de la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques. Des de la seva primera edició, l'any 2013, l'objectiu d'aquestes subvencions no ha estat l'altre que contribuir a fomentar la recerca en matèria de participació ciutadana i qualitat democràtica i contribuir així a la millora del sistema democràtic. Fer-ho de la mà del món acadèmic, ja sigui a través del sistema universitari català com de les entitats públiques o privades de Catalunya, sense finalitat de lucre, que tenen la recerca com una de les seves activitats fonamentals, ens permet garantir el nivell de qualitat i d'innovació que es busca promoure mitjançant aquest projecte, un, sens dubte, dels més estratègics que tenim a la Direcció General. Jo crec que el DEMOC, en el seu conjunt, reuneix dos principis fonamentals que cal posar molt en valor, que tenim molt presents i que són, per un costat, si em permeteu, des del punt de vista de l'administració, la col·laboració entre l'administració i l'àmbit de la recerca, de la reflexió, en aquest sentit de permeabilitat que tan important és per nosaltres des del govern obert. I en sentit contrari, podríem dir, en direcció contrària, també posa en valor un altre principi que més enllà de l'administració tots pensem, i jo també, venint del món acadèmic com vinc, que és fonamental, que és la transferència de coneixement. És a dir, aquesta transferència que tant ens pot permetre, diríem, aprofitar-nos dels coneixements que té una recerca per després aplicar-ho a un tema concret, com tenir l'oportunitat d'obrir-nos a una reflexió teòrica que potser no tindria un espai propi en altres àmbits i que a través del DEMOC podem facilitar. Per tant, repeteixo, des d'un punt de vista ampli, més enllà de subratllar el fet que el DEMOC per nosaltres és clarament un projecte estratègic que, a més, té tota una trajectòria, ens permet vincular, per un costat, aquesta permeabilitat, aquesta col·laboració entre l'administració i la resta d'entitats, organitzacions, investigadors i, per altra banda, la transferència de coneixement tan important en el món acadèmic. En l'edició que ens ocupa, 8 són les recerques que finalment se subvencionen per un import total de 104.999 euros, de les que s'han optat de les total de 12 que es van presentar. Avui tindrem l'oportunitat de conèixer de primera mà aquests projectes en un format de seminari web que ens permetrà aprofundir en àmbits com la participació ciutadana i la transparència, cabdals per l'enfortiment del sistema democràtic. Aquí també voldria subratllar la nostra voluntat d'implicar-nos des del principi en aquest element de cocreació. Sens dubte sou vosaltres que feu les recerques, però no és una cosa que esperem rebre al final, sinó que des del principi volem formar part d'aquest impuls, volem contribuir a la motivació, al desenvolupament i, per tant, també en aquest sentit poso molt en valor la sessió d'avui. Bé, doncs, moltes gràcies per la vostra participació i donem per iniciada la sessió d'avui, que de ben segur resultarà molt enriquidora per tothom. Moltes gràcies. Moltes gràcies, director. Us donem benvinguda a aquest seminari web sobre el que coneixerem les diferents recerques DEMOC en l'àmbit del foment de la qualitat democràtica, que s'impulsen des de la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques, concret des de la Subdirecció General de Participació Ciutadana. En la sessió d'avui coneixerem les diferents recerques que s'estan duent a terme actualment, i el format de la sessió consistirà en presentacions d'un màxim de 10 minuts, durant les quals els diferents investigadors ens poden explicar de primera mà l'estat de la seva recerca. Un cop finalitzades les diferents exposicions, obrirem el torn de preguntes i debat i en cas que tingueu preguntes, sí que us emplacem a que les pugueu anar traslladant al xat i al final de la sessió les recollirem i compartirem amb tothom. També us volem fer saber que aquesta sessió d'avui, aquest seminari, s'està enregistrant i posteriorment serà publicat en el canal de Govern Obert de la Generalitat de Catalunya a YouTube.
Per aquesta raó, us demanaríem la vostra col·laboració de manera que pugueu mantenir els micròfons en silenci i les càmeres desconnectades durant les intervencions de la resta de ponents per tal que la sessió sigui el màxim d'àgil. Com us hem introduït, avui coneixerem els diferents projectes, us fem un primer repàs de quins seran i després anirem podent escoltar cadascun dels projectes de recerca. D'una banda tenim els professors Armand Balcebre i Marta Corcoy de la Universitat Autònoma que ens presentaran el projecte Transparència per a la participació ciutadana, InfoParticipa. Així mateix també comptarem amb la presència de Rosa Borge de la UOC que ens donarà a conèixer la recerca Avaluació ciutadana dels pressupostos participatius a Catalunya, satisfacció, problemes i efectes sobre la confiança i legitimitat polítiques. Posteriorment, parlarem amb Joan Lluís Pérez Francesc, de la Universitat Autònoma, que ens donarà a conèixer la recerca Els jurats ciutadans com a instrument per a la redacció d'un reglament de civisme a Vilassar de Mar. També podrem parlar amb l'Ala Moradova, professora de la Universitat Pompeu Fabra, que ens donarà a conèixer la seva recerca Democracy in the Anthropocene, Can deliberative mini-publics influence political opinion formation on the larger public? Així mateix, la sessió continuarà amb la intervenció de Xus Martín, de la Universitat de Barcelona, i la seva recerca Laboratoris d'innovació ciutadana per a la creació de béns comuns educatius, investigant noves eines de participació i compromís. També comptarem amb Libby Mamet, investigadora de l'Institut de Barcelona Estudis Internacional IBEI, que ens presentarà la recerca Les qualitats democràtiques de les agències reguladores de Catalunya i el seu impacte en la confiança pública. Així mateix, de la mà d'Agustí Canals Parera, professor de la UOC, podrem conèixer la recerca Gestió de la informació per al govern obert, competències informacionals i transformació digital de l'administració. Com veieu, el programa d'intervencions és molt complet, de manera que sí que us demanarem que en la mesura del possible procureu respectar els 10 minuts per cada grup d'investigador que ens presenti la seva ponència. I bé, doncs sense més dilació, donem pas a l'inici de la sessió d'avui i ho farem de la mà d'Armand Balcebre, catedràtic de Comunicació Audiovisual i Publicitat de la Universitat Autònoma de Barcelona, i també de Marta Corcoy, professora associada de Periodisme de la UAB, que ens presentaran la recerca Transparència per a la participació ciutadana, InfoParticipa, quan vulgueu. Bon dia, Rosa, bon dia a tothom. Doncs, si voleu, anem a compartir pantalla i sobre la marxa anirem explicant. Compartir aquí. Aquí. Posar-ho gran. D'acord. El context amb el que ens movem és el projecte InfoParticipa, que de manera molt resumida per a aquells que no ens coneixeu, doncs sabeu que és el projecte que va començar fa 10 anys avaluant la transparència de les corporacions municipals i supramunicipals, consells comarcals i diputacions provincials de Catalunya. Avaluem cada any els 947 ajuntaments, la quarantena de consells comarcals i les 4 diputacions a partir d'una metodologia pròpia que són els 52 indicadors que ens porten a un anàlisi de contingut dels webs de les corporacions esmentades. Sobre aquest context, nosaltres el que volíem era avançar una mica més i buscar el que s'entén com Perdó? Ara. No. Que volia passar pàgina i ara... Ara. No sé per què no em passa pàgina. Diria que És que hi ha una fletxeta. Estàs a l'última pàgina de la presentació. Val. Perdó, com és la primera? Ara, la fletxeta aquesta, no? Sí, perdó.
El que volem és establir aquest interface entre transparència, que ha estat el denominador comú de la nostra tasca, amb participació ciutadana. Partim d'una hipòtesi que també ha estat un dels objectius nostres en els darrers anys, que és intentar relacionar la informació publicada amb la informació comunicada. Entenem que una veritable transparència no es dona sense el concepte d'eficàcia comunicativa. Des de la perspectiva del ciutadà hem de tenir en compte qüestions variables com la intel·ligibilitat, la claredat de la informació comunicada, que ens porta a analitzar si aquesta informació finalment està només a l'abast de persones molt especialitzades, usuaris habituals dels webs, o pot ser coneguda i accessible a tot tipus de ciutadà. Creiem que una informació comunicada seria el primer fonament incentivador de bones polítiques de participació. I sobre això, recordar-vos que encara i així, nosaltres, a través d'aquests 52 indicadors, ja portem 10 anys també introduint el concepte de participació ciutadana, com ara us explica la Marta. Sí, hola, bon dia. Bé, segueixo amb aquesta diapositiva que suposo que veieu aquí. Nosaltres hem avaluat en aquests 10 anys unes 18.000 webs. Entre les diferents avaluacions que s'han fet a Catalunya, que són 10, més altres comunitats autònomes que fem de la resta de l'estat espanyol, València, Madrid, Múrcia i Balears i València, que són les que tenim consolidades. Llavors, en el cas de Catalunya, en la darrera avaluació 2022, i pel que fa a el que és els 3 indicadors que nosaltres avaluem referits a la participació ciutadana, que és l'indicador 44, que mirem si s'informa sobre el reglament de participació ciutadana, i en el cas dels ajuntaments que no tinguin reglament, doncs també considerem que és positiu que publiquin qualsevol tipus de normativa de participació ciutadana, sigui el ROM, sigui qualsevol altra normativa petita que tinguin en ajuntaments petits. Malgrat aquesta flexibilitat, doncs un 79% no el compleixen. Estem parlant dels 947 ajuntaments. L'altre indicador, que és el 46, veieu que ens hem saltat un, el 45 són el tema de les entitats. No el considerem ben bé participació ciutadana perquè és un tema de ciutat i per això ens hem saltat aquí. És el cercador d'entitats, el directori d'entitats. El 46 serien les eines de participació ciutadana, és a dir, si posen a disposició de la ciutadania qualsevol eina perquè la ciutadania pugui participar. Ens podem referir a plataformes com Decidim o ens podem referir, en el cas d'ajuntaments més petits, qualsevol enquesta o qualsevol element que posin en què es demani l'opinió de la ciutadania. En aquest cas, un 88% no compleixen. Insisteixo que estem parlant de tot Catalunya. Aquí diríem que la província de Barcelona té un percentatge una mica més alt de compliment, però al fer el còmput de tot Catalunya, aquí el percentatge és alt, aquest no compliment. I el 47 és si s'informa dels resultats d'un procés participatiu. Ha de ser de l'any que hem avaluat. Què està passant aquí? Que molt probablement la majoria d'ajuntaments han fet en el seu període legislatiu, ara que era fins al 19, fins al 23, doncs han fet algun procés participatiu, però si no l'han fet en el 2022, nosaltres ja considerem que no hi ha continuïtat i per tant no l'avaluem. No el donem per positiu aquell indicador. Ha passat molt això el 22, que no es feien processos participatius de cap tipus. D'aquí aquest índex d'incompliment tan alt, que és un 84%. Bé, aquestes són les dades. A veure... I sobre això, a partir d'aquí, és l'estat de la qüestió sobre el que ha treballat Infoparticipa fins ara. Amb aquest nou projecte hem començat a fer un estudi del que creiem els articles més rellevants sobre la relació entre transparència i participació ciutadana publicats ja en el 2022. Hem analitzat uns 200 procedents tant del dret com de la ciència política com de les ciències de la comunicació. Si analitzem les paraules clau que ens surten, ens adonem de la gran multidimensionalitat i multiperspectiva del concepte participació ciutadana, on es pot parlar de consultes, de retiment de comptes, de lluita contra la corrupció,
del nivell més alt o més baix de confiança i la gran desafecció política que es produeix en la ciutadania, que s'explica moltes vegades aquest resultat de que no participa la gent, que és el que sentim de molts tècnics de participació ciutadana de moltes corporacions, la bretxa digital, que ens qüestiona si totes les plataformes de participació han de ser online, la manca de claredat de la informació publicada, que ens remet al concepte, aquest macroconcepte d'eficàcia comunicativa del que us parlava al principi, si la selecció dels canals i mitjans escollits per comunicar la informació són els més adients o no, el seguiment dels processos participatius, és a dir, es convoca un procés participatiu, però després hem de saber si se segueix o no, els models unidireccionals o bidireccionals de comunicació, és a dir, que una estratègia de participació ciutadana inevitablement ha d'apostar per un model bidireccional de comunicació. I aquí entren també conceptes com la credibilitat de les institucions polítiques, dels polítics, dels partits, dels governs, la credibilitat dels mitjans de comunicació, que està en el context d'una crisi general de la mediació, que ha subratllat molt la generalització de les plataformes digitals i de les xarxes socials, per acabar amb dos conceptes que surten també molt, que és aquest contrast entre la democràcia formal i la democràcia deliberativa, que alguns entenen que s'ha d'estendre a una democràcia directa. Clar, la conclusió preliminar d'aquesta primera acció ha estat que ens trobem davant d'un concepte multidimensional, molt polisèmic, i que fa que el nostre objectiu de buscar aquest interface entre transparència i participació ciutadana doncs està revestit d'una gran complexitat, que ens porta a la necessitat d'acotar el concepte de participació ciutadana i d'acotar també la relació entre transparència i participació ciutadana. L'acció 2 ha estat realitzar un focus group amb experts i tècnics que treballen dins de l'àmbit de la participació ciutadana tant a les corporacions locals com a provincials. Sí, aquest focus group el vam fer el dia 26 de maig, 2 dies abans de les eleccions, i van assistir una representació de l'Ajuntament de Barcelona, una representació de la Diputació de Barcelona, també de la Diputació de Girona, una representació en aquest cas doble de 2 persones de l'Ajuntament de Cassà de la Selva, de l'Ajuntament de Calvià, a Mallorca, i online teníem representacions de 3 ajuntaments de la regió de Múrcia que considerem que tenien bones pràctiques en participació ciutadana, que és Sant Pere del Pinatar, Cartagena i Alcantarilla. També ens va acompanyar l'exresponsable de Transparència i Govern Obert de l'Ajuntament de València i una tècnica en transparència municipal. Entre aquestes persones, més nosaltres des d'Infoparticipa, la veritat és que el debat va ser intens i ric i ara farem les conclusions que ens serviran una mica per avançar amb nous indicadors i amb nous models que traurem per avaluar en la propera avaluació 2023. Són conclusions preliminars perquè encara no hem fet tot el buidat, però el consens general dels participants és que la participació ciutadana va més enllà, ha d'anar més enllà dels processos participatius. No és igual participació ciutadana a processos participatius. Si, en canvi, es considera que la participació ciutadana és l'escolta activa. I, per tant, hem d'intentar esbrinar com fomentar aquesta escolta activa. Es subratlla el concepte de comunicació de la informació institucional publicada, la qual cosa ens parla de que ha de ser una informació més clara i més intel·ligible. Es reconeix que existeix una relació entre transparència i participació ciutadana, però hi manquen indicadors que permetin mesurar-la, que és en el que estem. Un veritable retiment de comptes podria millorar els nivells de participació ciutadana i també es va parlar molt de la plataforma Decidim, aquesta plataforma oberta en la que estan vinculats des de Helsinki, Nova York i moltes altres administracions mexicanes i també les catalanes. Decidim es considera que és una bona plataforma, però tècnicament molt complexa, que exigeix formació als tècnics i acompanyament al ciutadà, la qual cosa ens informa també que ha d'haver darrere un pressupost que incentivi tot això. L'acció 3 serà l'elaboració d'una tipologia de les accions de participació que promouen les diferents corporacions locals de Catalunya
i a partir d'aquí establir les correlacions oportunes amb les avaluacions obtingudes per aquestes corporacions amb transparència, sempre segons la nostra metodologia infoparticipa. El resultat final seria obtenir un índex de participació ciutadana molt semblant a l'índex de transparència que avui en dia qualsevol que pugui entrar a la nostra web pot veure. Vallirana, per exemple, té un índex del 100% en transparència, perquè dels 52 indicadors compleix els 52 indicadors. Doncs a nosaltres, al final d'aquest estudi, ens agradaria també poder mostrar un índex de participació ciutadana pel que fa als diferents ajuntaments de Catalunya. I això és tot resumidament. Moltes gràcies. Com sabeu, acabem d'escoltar la ponència dels companys Armand Balcebre i Marta Corcoy de la Universitat Autònoma. Ha estat realment molt interessant. I ara el que farem és poder escoltar la intervenció de Rosa Borge, professora agregada en Ciències Polítiques de la Universitat Oberta de Catalunya i directora del grup de recerca CNCC de l'Internet Interdisciplinary Institute, IN3. Ella ens presentarà la seva recerca titulada Avaluació dels pressupostos participatius a Catalunya, satisfacció, problemes i efectes sobre la confiança i legitimitat polítiques. Quan vulguis, tenim moltes ganes de sentir aquesta presentació i també recordar-vos, sisplau, que tots aquells que no hagueu d'intervenir pugueu silenciar el vostre micròfon, que em sembla que algú encara el té obert. Endavant, Rosa. Sí, moltes gràcies, Rosa. Es veu la presentació, no? Format presentació pantalla completa, no? Sí, ho veiem tot correcte, com vulguis. Vale. Bueno, en primer lloc, donar les gràcies a la Subdirecció General de Participació Ciutadana per aquesta convocatòria que es continuï fent i per nosaltres que fem recerca sobre participació ciutadana és molt important aquesta convocatòria de qualitat de la democràcia. Ens ajuda molt a continuar la recerca que fem. De fet, nosaltres vam començar amb una recerca sobre el desplegament de la plataforma Decidim per processos participatius ja en una anterior convocatòria del DEMOC i la idea que tenim ara és continuar aquesta empenta que vam iniciar el 2019 i continuarem estudiant processos participatius que es despleguen amb la plataforma Decidim o sense la plataforma Decidim perquè a partir del 2016 vam detectar un gran boom de desplegament de pressupostos participatius a Catalunya i ha hagut una gran extensió en els municipis catalans d'aquests pressupostos participatius, però el que no s'ha analitzat tant és el grau de satisfacció ciutadana amb participar en pressupostos participatius i tampoc el seu impacte en la confiança política que té la ciutadania envers les administracions públiques, envers els polítics locals o els propis ajuntaments que són els que s'atreveixen a fer uns processos participatius tan complicats com els pressupostos participatius. Per tant, nosaltres comencem l'estudi a partir del 2016, ja són 7 anys on podem considerar que els pressupostos participatius ja a Catalunya estan força arrelats i per això tenim prou marge de temps per analitzar-los. Però tenim sempre present que això va per onades. Ja sabem que van començar en el 1999, any 2000 també, en aquests 2 anys van començar la primera onada de pressupostos participatius, després es van interrompre amb la crisi econòmica i han ressorgit després de les eleccions del 2015, una mica per situar-nos. Respecte a això, el primer objectiu del projecte era crear una base de dades de municipis i processos de pressupostos participatius i dels municipis que han dut a terme aquests pressupostos participatius, o sigui, recollir el màxim possible tot el que són xifres de participació, de nombre de registrats en la plataforma, de nombre de votants, de nombre de propostes, de comentaris, etc.
Registrar també les diferents fases dels processos participatius als diferents ajuntaments, perquè depèn de l'ajuntament es fan les fases estàndards i alguns altres ajuntaments no fan totes. I després recollir les característiques d'aquests municipis una mica en el sentit que són les variables independents, les variables explicatives que ens poden explicar, donar raons de per què alguns ajuntaments despleguen pressupostos participatius, altres no, perquè alguns els interrompeixen, altres els continuen al llarg d'aquesta anàlisi que hem fet des del 2016. En alguns casos n'hi ha interrupcions. Quines són les raons? I aquestes són busquem les explicacions en aquestes variables dels municipis que estem recollint. Ja us podeu fer la idea de les variables, quin és el partit que està en el govern municipal, si hi ha governs de coalició o no, les característiques sociodemogràfiques o de població del municipi, etc. I aquí teniu una mica de xifres d'aquesta base de dades que estem recollint i el que hem descobert és que hi ha 243 municipis que fan pressupostos participatius, que és un total d'un 25,7% del total de municipis a Catalunya. Com us dic, hi ha un boom a partir del 2016 i és una mica pel revulsiu que es va produir a partir de les eleccions del 2015. Al 2016, quan es comença a desplegar la plataforma Decidim a Barcelona, però també en l'àrea metropolitana, força contagi entre els municipis, es posa de moda els pressupostos participatius i es contagien entre els diferents municipis. Els ajuntaments ara ja no tenen les restriccions pressupostàries que tenien abans. I després hi ha tot un suport supramunicipal de les diputacions i també de la Generalitat de Catalunya per dur a terme aquest tipus de processos. I la novetat a partir del 2016 són les plataformes digitals, principalment el Decidim, que n'hi ha 103 municipis que empren el Decidim i 90 que empren el Decidim i fan pressupostos participatius amb el Decidim. Percentatges no són molt alts, una mica coincideix amb la presentació que hem vist anteriorment. 103 municipis que empren el Decidim és un 11% del total de municipis de Catalunya. Us explico una mica resultats incipients d'aquesta base de dades. Veieu aquí l'evolució dels pressupostos participatius i és el que s'ha comentat en la presentació anterior. Hi ha un impuls del mandat del 2019. Veiem que s'incrementen els pressupostos participatius en el 2021, en el 2022, 2023. Ja s'estan acabant molts. I aquí veiem una mica això, que quan n'hi ha un nou govern municipal hi ha aquesta nova empenta per estendre, desenvolupar o implementar processos participatius, en aquest cas els pressupostos participatius. Al 2020 veieu que hi ha una davallada. Una altra de les xifres que estem analitzant és el percentatge de participants sobre el total de la població, de participants en els pressupostos participatius. Com veieu, sempre hi ha més municipis en la franja inferior, de menys nombre de participants. La gran part dels casos són per sota del 3% de participants sobre la població. La mitjana és un 3,16% i n'hi ha casos excepcionals d'una gran participació, com pot ser Calaf, Vacarisses o Mieres, que tenen una participació per sobre del 10%. Són municipis petits. Després, el que és el percentatge d'inversió per habitant, aquí la mitjana d'inversió per habitant, és a dir, del pressupost que hi ha del pressupost de pressupostos participatius que es dedica per habitant, la mitjana és un 9,76%. I n'hi ha també exemples de municipis petits que pràcticament es gasten tot el seu pressupost d'inversions en pressupostos participatius. I, no sé, altres municipis igual més mitjans, com per exemple el Prat de Llobregat, que gasta el 38, dedica 38,15 euros als pressupostos participatius per habitant.
Els altres objectius que teníem, això que comentaven, més enllà d'aquestes xifres, veure realment la satisfacció que tenen els ciutadans per aquests pressupostos participatius. Ens hem trobat molts problemes perquè hem trobat enquestes, però no gaires. Aniré més ràpid perquè se m'està acabant el temps. Una mica perquè veieu el panorama general. Les enquestes de satisfacció ciutadana envers els pressupostos participatius, aquestes enquestes que es passa als participants un cop han acabat les votacions en els pressupostos participatius, hem detectat només 28 enquestes a 19 municipis. Però això és el que hem detectat a través de les plataformes web. Si després fem cerca a través de Google per paraules clau i mirem les memòries, per exemple, dels ajuts de les diputacions pel desenvolupament de pressupostos participatius, hem encontrat que fins i tot només a Barcelona tenem fins a 33 municipis. Per tant, la informació que donen les plataformes web normalment és molt minsa i hem de recollir dades d'algun altre tipus de forma, a través sobretot d'això que diem, de les memòries que han de fer tots els ajuntaments un cop que reben ajuts de les diputacions o fins i tot de la Generalitat, i aquí és on expliquen si han fet enquestes o no han fet enquestes. Per exemple, en el cas de Barcelona, que Barcelona és una... Ja sabeu que hi ha hagut molts participants en els últims pressupostos participatius. Perdoneu. Només 410 persones responen l'enquesta, quan ha hagut gairebé 65.000 participants. Doncs una mica perquè veieu la dimensió del problema, de lo que són les enquestes de satisfacció, la poca gent que participa. Però d'aquesta gent que participa, sembla que és el 70%, aquí tinc la suma feta, sí, el 77% valoren molt positivament aquest procés de pressupostos participatius i estan molt satisfets amb el procés, però només responen aquestes 440 persones. Després hem vist, per exemple, el cas de Sant Cugat, que també té un històric de realització de pressupostos participatius molt important. Aquí només 190 persones responen l'enquesta d'un total de votants en els pressupostos participatius de 3.096. I lo interessant de l'enquesta de Sant Cugat és que pregunten pels tallers de debat ciutadà què són, es debaten, s'elaboren i es prioritzen les propostes dels pressupostos participatius. Però aquí també la satisfacció és molt elevada. El que veiem és que de les poques persones que responen a l'enquesta, normalment la satisfacció acostuma a ser molt important, tant la satisfacció en general amb el procés de pressupostos com, en aquest cas, en el cas de Sant Cugat, aquesta interessant pregunta sobre els tallers de debat de les propostes. Les conclusions que podem extreure és que a nivell metodològic, per comprovar la satisfacció ciutadana, hem de fer una combinatòria de diferents metodologies i que les enquestes no són suficients perquè són poques enquestes, els ajuntaments no donen informació moltes vegades del resultat de les enquestes. Després, les enquestes són diferents, els qüestionaris són força diferents. I un dels objectius que tenim en el projecte és dur a terme un qüestionari que sigui comú per tots els municipis, oferir-lo als municipis i en aquest qüestionari poder no només valorar la satisfacció del ciutadà amb el procés participatiu en general, sinó també valorar el que són els tallers deliberatius que es fan dins dels pressupostos participatius i després també fer preguntes sobre la confiança política tant en l'Ajuntament com pot ser en l'administració local, com pot ser preguntes concretes sobre, per exemple, l'alcaldia, l'alcaldessa o l'alcalde, per veure realment si el pas per un pressupost participatiu té després un impacte en el que és la confiança política. I volem fer servir també més metodologies, però no m'estendré més, si no després en el torn de debat ho podem comentar i si no també teniu la presentació. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Rosa. Realment una presentació molt interessant
I el que farem ara és donar pas a les següents de les recerques que coneixerem avui. En aquest cas es tracta de la recerca titulada Els jurats ciutadans com a instrument per a la redacció d'un reglament de civisme a Vilassar de Mar. La coneixerem de la mà de Joan Lluís Pérez Francesc, catedràtic de Dret Constitucional de la Universitat Autònoma de Barcelona. Joan Lluís, quan estiguis a punt, doncs, pots compartir la teva presentació. Crec que estàs compartint ara mateix tot l'escriptori. Val. Estem veient el projecte, però l'hauries de posar maximitzat, perquè ara el veiem molt petitó. A dalt de tot, nosaltres ho veiem. Sí, Joan Lluís, si t'ho estimes més, potser podem fer nosaltres compartir la presentació i ens vas indicant, perquè estem veient molt petit. Hauries de maximitzar a dalt. Val. A veure... No et preocupis, no et preocupis. La compartirem nosaltres, perquè no s'acaba de visualitzar correctament. Si ens dones un segon que la compartim, l'anirem seguint. Sí, la compartim nosaltres i d'aquesta manera serà més senzill per tothom, no et preocupis. Val, doncs el nostre company Gerard ja t'ha posat la presentació en gran i doncs com vulguis. I aquí jo la puc passar també o això ho heu d'anar fent vosaltres? L'anirem passant nosaltres. Quan tu vegis que vols passar de pantalla ens dius següent i ja està. D'acord, tampoc són tantes pantalles. No, gràcies i perdoneu també les dificultats generals de connexió, que potser és l'edat, però no sé, és una mica complicat tot això. Bé, primer de tot agrair la possibilitat de poder compartir aquest projecte amb tots vosaltres i també agrair a la Direcció General el fet de confiar en nosaltres en fer aquest projecte. D'entrada us explicaré una mica d'on ve la nostra preocupació per analitzar aquest tema. Ja fa com 10 anys que estic bastant interessat en el tema del civisme, participant en observatoris de civisme i convivència o darrerament des de la Generalitat l'Observatori de Civisme i Valors. I aleshores una de les preocupacions és el tema de la convivència local, la convivència en l'àmbit més immediat de les persones i com aquest fet de vegades provoca grans molèsties en la vida de cada dia de la gent. En aquest sentit, parteixo d'una reflexió que és la importància de l'educació moral, per dir-ho així, en el comportament social i bé, quan això no funciona de la millor manera, hem d'actuar a partir del concepte de civisme, reivindicar el civisme, aquesta actitud virtuosa i, com deien els clàssics, republicana, de saber viure i conviure... Disculpa, Joan Lluís, que t'aturi un moment. Hem de passar pàgina o...? Bueno, encara no. Encara no. Val, ja ens avises, Gràcies. Disculpa que t'interrompi. No, sisplau. O sigui, el problema que volia plantejar és això, el civisme com una cosa positiva, no sempre negatiu quan parlem d'incivisme, sinó el civisme com una cosa positiva i, com s'ha estudiat, el civisme pot ser per convicció, quan parteix d'uns principis morals, o de vegades per convenció, en aquest cas quan parteix de regulacions jurídiques. Aquestes regulacions jurídiques, molt sovint el que es fa és copiar-les unes de les altres i, per tant, no té gaire interès,
o bé, com hem intentat nosaltres, crear aquestes regles jurídiques a partir d'un procés deliberatiu i d'un procés també participatiu. Ara sí que podríeu passar, sisplau. Bé, aleshores, el projecte nostre parteix de fer aquesta experimentació al municipi de Vilassar de Mar, del Maresme, per tal de crear un projecte d'ordenança municipal de civisme que tingui aquesta base, per dir-ho així, participativa, deliberativa i moral, d'alguna manera, del que la ciutadania considera que són aspectes positius per regular i per garantir la convivència. A diferència, com dic, del que es fa molt sovint, que és copiar ordenances municipals, sobretot a la pàgina web de la Diputació, el que hem fet aquí és, durant el període d'un any, aplicar la tècnica participativa dels jurats ciutadans, concretament 10 persones que s'han presentat voluntàries per fer una feina que és que amb l'ajuda d'acadèmics i tècnics del municipi exposar les seves preocupacions sobre problemes de convivència local i mirar de redactar un reglament, una ordenança de civisme o de convivència, com se sol dir actualment en molts llocs. Ara sí que podríeu passar, sisplau. Ara podeu passar la pàgina, Sí, ho estem intentant, un segonet. Sí. Ara, no? Correcte, gràcies. Bé, aleshores, com s'ha fet aquesta elaboració? Estem elaborant aquest projecte, com després diré, hem fet diverses reunions i s'ha fet primer una publicitat, pàgina web, mitjans locals de comunicació de l'existència d'aquest procés. S'ha facilitat que les persones puguin ser jurats ciutadans, si així ho desitgen, i per tant ara estem en la fase de reunions en les que aquestes persones voluntàries estan col·laborant amb nosaltres per redactar aquesta ordenança de civisme. El nostre desig és que un cop sigui elaborada i, diguem-ne, ja acabada, passi als conductes del ple de l'Ajuntament i es pugui aprovar formalment com una ordenança de civisme realment participativa, realment a partir d'un procés de deliberació i, per tant, hi haurà, abans de la publicació oficial, l'aprovació i una deliberació, esperem, dels diferents sectors de la població. Podeu passar, sisplau. Bé, què hem fet fins ara amb aquesta lògica? Vam començar sobre el mes de febrer, vam tenir reunions amb l'Ajuntament, concretament l'alcalde i la regidora de participació, també amb una tècnica de participació i el cap de l'àrea de serveis socials i uns quants membres de l'equip, un dels quals aprofito per dir que està també connectat avui aquí amb nosaltres, que és el professor Alfredo Ramírez Nardiz, al qual saludo cordialment. Bé, vam començar a fer una sèrie de tràmits formals, de presentar una instància, que l'Ajuntament ho assumís això com una qüestió de participació democràtica, que es fes també difusió en les xarxes socials, en la ràdio, etc. Podeu passar, sisplau. Bé, també hem tingut ja diverses reunions. Aquí he posat només les inicials per qüestions de privadesa de les persones. En una primera reunió el que vam fer és exposar la manera de procedir i després ja hem fet un parell de reunions on ja estem en una fase de redacció i de tenir material per poder redactar aquesta ordenança. Podeu passar, sisplau.
Una de les coses que també voldria dir és que de la primera a la segona reunió vam observar que la joventut no estava representada de forma suficient i aleshores es van incorporar a partir de la segona reunió 3 joves i per tant és important també destacar aquest aspecte, la preocupació perquè diferents sectors socials estiguin també representats en aquest procés d'elaboració. Podeu passar, sisplau. En aquesta segona reunió ja vam començar, va ser una reunió bastant profitosa, vam fer grups de treball per capítols de l'ordenança. Per exemple, jo em vaig dedicar a parlar amb la gent interessada sobre el preàmbul i les disposicions generals. Després, un altre company sobre el comportament dels ciutadans a la via pública, un altre drets i deures dels ciutadans i un altre sobre la convivència entre veïns. I, per tant, ara tenim ja una mica de materials per anar treballant i anar posant, que és el més important, anar posant ja negre sobre blanc les diferents aportacions que s'estan fent. Per tant, ara estem ja en un principi de projecte, d'ordenança. Podeu passar, sisplau. Bé, i les coses que crec que podem destacar d'aquest procés és la discussió de l'ordenança dins dels jurats, la tècnica dels jurats ciutadans, aplicada en un cas concret, el tema important de la difusió de tot aquest procés i del seu producte a la societat d'una localitat concreta, Vilassar de Mar. També, evidentment, el respecte a tot el circuit municipal que ha d'acabar en el ple de la corporació. Aquí també m'agradaria destacar una circumstància, i és que estem en una situació de canvi de majoria política en el ple. Nosaltres tenim aquest convenciment que això és una qüestió de poble, és una qüestió convivencial i, per tant, el nou consistori entomarà això amb tot l'interès possible. Estem absolutament convençuts. Però tenim aquí el repte de potser un cert canvi de tendències, però no és un tema, jo crec que és important això, no és un tema polític, sinó, per dir-ho d'alguna manera, és un tema social, és un tema convivencial que va molt més enllà de les majories polítiques conjunturals de cada moment. I també voldria destacar la singularitat del cas. Jo crec que és molt important fer aquesta experiència perquè és una experiència realment de participació, de deliberació, com s'ha dit abans, d'escolta activa, en aquest cas, d'uns sobre els altres i també nosaltres hem d'escoltar com a tècnics sobre la matèria, d'escoltar a la gent i penso que el resultat serà positiu i sobretot crec que pot, i aquesta serà una mica la prova de si és realment finalment una cosa positiva. És a dir, que sigui acceptat per la societat com una cosa que sorgeix d'ella mateixa, no una imposició o una formalitat, sinó una circumstància totalment que sorgeix de l'espontaneïtat i de la necessitat de regular la convivència en l'àmbit local, en molts aspectes de la vida que normalment associem al civisme i la convivència en l'àmbit local. Això vol dir des del famós tema dels grafitis, els patinets, qüestions d'ocupació de la via pública de forma excessiva, vol dir educació i treballar en aquesta educació molt sovint informal, molts aspectes que jo crec que ens poden mereixer grans reflexions, si més no, a nivell acadèmic, a partir de la teoria del cas concret. I jo crec que ara ja
l'última, ja podeu passar, sisplau. Sí, som un equip, aquí teniu les persones. Jo soc l'investigador principal, hi ha l'Alfredo Ramírez Nardiz, que és especialista en temes de participació, el Josep Cañabate, que també és sobretot especialista en noves tecnologies i també el tema del civisme, la convivència i les noves tecnologies, el Damià del Clot, que ha estat fins ara alcalde, i ara ja ho deixa. La Montserrat Iglesias Lucía, que és la directora de l'Escola de Prevenció i Seguretat Integral, i el Tomàs Gil Márquez, que és professor ja jubilat i per això he posat aquí com a col·laborador. I aquests som l'equip que, juntament amb el jurat ciutadà, estem elaborant aquesta ordenança. I bé, jo crec que això seria tot per fer una mica de presentació i estic a la vostra disposició si teniu alguna qüestió. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, realment una experiència molt singular. Seguirem la sessió d'avui donant pas ara a la professora lectora de Política Comparada de la Universitat Pompeu Fabra, Lara Moradova, que ens presentarà la seva recerca Democracy in the Anthropocene, Can Deliberative Mini-Publics Influence Political Opinion Formation of the Larger Public? Ella ens farà la sessió en català, però la seva presentació és en anglès, quan vulguis. Ok, bon dia. El que passa que no ho sé com compartir ara. Bon dia. Si veus que tens moltes dificultats perquè no t'apareix el botó de compartir o podem compartir nosaltres. Ok, perfecte. Compartim nosaltres, prefereixes? Sí. Si sembla bé, sí. Us aniré dient quan s'ha de passar. Doncs un segonet que ho activem. Ja està... Aquesta no és la meva presentació. Disculpa. Presentació de... Ho faré des d'aquí, però no m'ha... Sí, un segonet. No me deixa, no sé per què. Al Zoom sí que era possible, però aquí no em deixa. És la presentació número 4 i l'estem recuperant. Perdona si ens hem tingut un moment de confusió. Posarem en mode presentació i tu mateixa, quan vegis que et fa falta que anem passant, doncs ens avises, eh? Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Gràcies per l'oportunitat. Doncs aquesta presentació en escrit serà en anglès, però ho explicaré en català. I el nostre projecte es diu La democràcia a l'antropocè i l'objectiu és estudiar les condicions sota quines els mini-públics deliberatius, després us explicaré què volen dir, poden influenciar la formació d'opinió política de la població, més específicament sobre el canvi climàtic. Podeu passar, sisplau. Soc jo la investigadora principal del projecte i els meus col·laboradors són professors també a UPF, que és Toni Rodon i Marc Sant Jaume, també són politòlegs com jo, i estem al procés de reclutar un assistent de recerca perquè treballi amb nosaltres. Llavors serem 4 persones treballant al projecte. Si podeu passar, sisplau. Doncs l'objectiu més gran, més ambiciós d'aquest projecte és caminar cap a una Catalunya neutra en carboni. I l'objectiu més concret és que aquest projecte pretén estudiar de quina manera es poden traslladar els efectes democràtics dels minipúblics deliberatius. És una eina de participació ciutadana al públic més ampli i per tal de transformar les actituds relatives al medi ambient, el suport a les polítiques públiques de mitigació i el comportament de la ciutadania en general. Aquestes són qüestions claus per tal de caminar cap a una Catalunya neutra en carboni. El que farem és teoritzar i testar els efectes micro i macro dels minipúblics
i analitzant com aquestes institucions afecten la formació d'actituds. Podeu passar, sisplau? Doncs tots sabem que la imminent emergència climàtica suposa una amenaça sense precedents per a la humanitat. No obstant això, la implementació de bona part de les polítiques favorables al medi ambient requereix d'un fort suport públic, que sovint no es produeix. I la politització i la polarització de les qüestions climàtiques i la manca de compromís públic suficient per a aquestes polítiques climàtiques ambicioses amenacen de dificultar els esforços dels responsables polítics. Llavors, la pregunta que motiva aquest projecte és com podem fomentar el suport públic a polítiques ambicioses dissenyades per abordar el canvi climàtic i motivar un canvi en el comportament dels ciutadans. S'han proposat uns mecanismes de participació ciutadana com a mitjà per abordar la desconnexió observada entre el públic i l'aprovació de polítiques climàtiques. La meva recerca anterior també ha mirat el rol, per exemple, que va jugar a l'Assemblea Ciutadana d'Irlanda en desenvolupar polítiques ambientals, en el cas d'Irlanda, etc. Llavors, la idea principal és que la participació de la ciutadania en l'elaboració de polítiques climàtiques i l'ús de la intel·ligència col·lectiva pot generar molts beneficis democràtics, com per exemple la legitimitat democràtica de les polítiques públiques, etc. I una d'aquestes feines centrades en el ciutadà és l'anomenada mini-public, que és un públic mini. O bé, a vegades es diu una assemblea ciutadana, que es coneix més en el llenguatge popular. Els minipúblics reuneixen una mostra aleatòria de ciutadans i generalment representativa demogràficament, descriptivament de la població global i discuteixen, considerant un tema polític amb l'objectiu normalment de poder fer recomanacions polítiques. I més enllà del seu valor democràtic inherent, la investigació realitzada fins ara ha trobat que la participar en assemblees ciutadanes pot tenir efectes transformadors en les actituds i en comportaments dels ciutadans que han participat. Aquest projecte, el que fem, perquè una de les preguntes que hi ha dintre de la recerca teòrica empírica també, que ja sabem que aquestes institucions tenen efectes, tenen beneficis per als ciutadans que participen en aquestes institucions. Però, clar, el nombre de persones que participen és limitat. Com podem utilitzar aquestes institucions per generar més legitimitat, per fer a la població que no ha participat en aquestes institucions per arribar a millors decisions polítiques? Per això, en aquest projecte, no només examinem com participar en un mini-públic deliberatiu pot tenir beneficis a l'hora de formar opinions i persuadir els ciutadans perquè canviïn els seus comportaments al medi ambient i als temes de canvi climàtic, però també a veure si aquests beneficis es poden traslladar a la ciutadania que no han participat en aquestes institucions. Llavors, el projecte té 3 parts. Primer part, organitzarem i convocarem l'Assemblea Ciutadana sobre 2 qüestions polítiques. Una és recollida de porta a porta d'escombraries i l'altra és infraestructures ciclistes a Barcelona. I després el que farem un estímulus vídeo, 6 diferents versions d'aquest vídeo, per examinar empíricament a través de l'experiment d'enquesta si mirar i llegir sobre un mini-públic pot tenir efectes transformadors als ciutadans que no han participat directament en aquesta institució. Llavors, aquesta, l'última part, és el macropart del projecte, on, com he dit, dissenyarem un experiment d'enquesta en línia. Ok. Doncs podeu passar.
On estem ara mateix? Estem en el procés de reclutar una persona, un assistent de recerca que ens pugui ajudar. També estem dissenyant el mini-públic, i estem contactant amb les organitzacions per saber si podem escollir experts per donar presentacions al principi de la deliberació. I també estem fent la sol·licitud per èticament aprovar el projecte, que és un requeriment a UPF, quan reculles dades noves. I podeu passar, sisplau. I llavors el plan és en setembre ja començar a reclutar la gent per al mini-públic i ja fa l'experiment amb aquest mini-públic el mes d'octubre. Podem passar, sisplau. I després el següent pas seria fer un vídeo sobre l'Assemblea Ciutadana i també fer l'experiment que us he explicat ara. A veure si podem passar. Ja està, gràcies. Crec que ho he fet menys de 10 minuts. Sí, merci. Perfecte, moltíssimes gràcies per ajustar-te al temps, sobretot tenint en compte les incidències que han estat causades per la tècnica, però ho agraïm moltíssim. Aquest projecte realment s'alinea moltíssim amb el que és l'estratègia de la nostra subdirecció i d'aquesta direcció general i moltes gràcies per compartir-la amb nosaltres. Ara és el torn de Xus Martín, professora titulada a la Facultat de Pedagogia de la UB i coordinadora del Màster d'Educació en Valors i Ciutadania de la Universitat de Barcelona. Gràcies a ella coneixerem la recerca Laboratoris d'Innovació Ciutadana per a la creació de béns comuns educatius, investigant noves eines de participació i compromís. Quan vulguis, si pots compartir tu mateixa la presentació o... Vaig a intentar-ho molt, a veure què passa, perquè em sembla que és alguna cosa més... A veure, presentació... Comparteix no et permet fer-ho o...? És que... No, em diu que ara no. Doncs no et preocupis. Ja ho fem nosaltres i així tu només has de concentrar en explicar-nos el projecte. Em sap greu, perquè... No, és probable que sigui una qüestió tècnica, el fet que sigueu externs de la nostra organització o alguna qüestió de permisos. Quan vulguis, pots presentar el projecte. Us vaig dient. Sí, no em permet. Doncs, bon dia i sí, vaig a presentar el projecte Laboratoris d'Innovació Ciutadana per la creació de béns comuns educatius, investigant noves eines de participació i de compromís, un projecte en el qual participem dos grups de recerca consolidats, el GREM, el Grup de Recerca en Educació Moral, i també l'EMA, l'Entorns i Materials per l'Aprenentatge. La línia en la qual es presenta el projecte és impulsar la intel·ligència col·lectiva per millorar la democràcia, que, com recordeu, prioritza una mica el disseny d'activitats i d'iniciatives, eines que permetessin concretar aquesta intel·ligència col·lectiva com a mecanisme per obrir noves oportunitats d'implicació i la veritat és que quan vam veure la línia se'ns van obrir els ulls perquè s'adeia molt una mica amb el que nosaltres teníem entre mans. Si vols passar, sisplau. Podeu passar la diapositiva? Sí, nosaltres estem veient a la pàgina Elements centrals de la recerca, però tu entenc que volies la que diu finalitat, oi? L'estem veient. Perfecte. Doncs bé, com veieu, la finalitat del projecte consisteix bàsicament precisament en impulsar aquesta creació de laboratoris d'innovació ciutadana, en tant que els entenem com instruments socials per produir aquests comuns educatius que permetin tant a infants com a joves implicar-se en activitats de participació i basades en la seva intervenció per mitigar problemes reals i problemes socials de la comunitat i fer-ho d'una manera, diríem, altruista i en benefici de l'altre. Per tant, els projectes, que ara sí crec que hauríem de passar de diapositiva, els projectes articulen com tres realitats, que són els laboratoris, els comuns educatius i aquestes activitats d'aprenentatge que estan basades en la participació i en el compromís social.
passem de diapositiva. El laboratori, com sabeu, un laboratori d'innovació ciutadana es caracteritza bàsicament per ser un espai obert, per ser un espai inclusiu i per ser també un espai deliberatiu. És obert en la mesura que s'obre la participació de la ciutadania i no només a la participació de les persones expertes. És inclusiu en relació una mica amb la diversitat de perfils que acull, de coneixements i de sabers de les persones participants, però també és deliberatiu perquè el seu objectiu és tant trobar bones solucions per la gent com fer-ho amb la mateixa gent. És a dir, que el tema de la participació podríem dir que està garantit. En relació al comú educatiu, ens proposem bàsicament estudiar la creació d'aquests comuns educatius locals entenent-los com a resultat d'un triple procés. Un primer procés seria el que diem la simbiosi social entre centres educatius i entitats socials. Aquí ens estem referint bàsicament a aquests processos de partenariat que es donen entre entitats i centres educatius i que entenem que produeixen que seria com un nou dispositiu pedagògic que enllaça l'aprenentatge curricular, l'aprenentatge escolar, amb la participació cívica. Per tant, ja estem veient que això s'adreça a tots els centres educatius, a tots els nois, noies i joves que s'hi estan formant. Un segon procés que seria l'activació precisament d'aquestes entitats multiplicadores i punts de connexió. Les entitats multiplicadores una mica ens estem imaginant entitats o ens estem imaginant i bàsicament quan piquem a les portes bàsicament són federacions de segon nivell que poden oferir al conjunt dels seus associats perquè aglutinen un nombre important d'entitats, doncs els poden permetre o els hi poden oferir una proposta educativa fonamentada. I quan parlem de punts de connexió, normalment són punts que estan gestionats o per persones de referència o també poden ser espais de trobada, de difusió de propostes, a vegades de recerca i sobretot d'acords de col·laboració. La institucionalització de la xarxa, que resulta d'aquests projectes de simbiosis, d'aquestes entitats multiplicadores i d'aquests punts de connexió, entenem que aquesta xarxa requereix d'un moment d'institucionalització que té a veure amb la creació de les condicions educatives i socials, però també les condicions polítiques, econòmiques i jurídiques que li donen estabilitat i que d'alguna manera són garantia o permeten la sostenibilitat. És a dir, estem pensant en alguna cosa que té durada en el temps i que té certa estabilitat. I quan parlem de les activitats de participació, d'aprenentatge i de participació, són activitats formatives que tenen en comú tres aspectes. D'una banda, que activa una forta participació dels joves, tant en el seu disseny, però per damunt de tot o sobretot en el que seria la seva realització pràctica. Són activitats que requereixen una intervenció real dels joves per enfrontar-se a una problemàtica, a un dilema o una necessitat de la societat. En aquest sentit, estan pensats en intervencions o poc escolaritzades o poc acadèmiques, és més aviat en accions pensades en el benefici de la comunitat i que, per tant, parteixen de les necessitats que prèviament s'han detectat. I, en tercer lloc, són activitats que, ja ho hem comentat una mica al començament, estan vinculades als continguts curriculars i que han de treballar els implicats. Per tant, estem pensant que els nois i noies es formen de manera específica per dur a terme aquestes activitats. És a dir, que a vegades així, amb un llenguatge més col·loquial, hem dit que arriben de puntetes, que s'han de formar, han d'adquirir coneixements, desenvolupar competències, etc., per poder afrontar de manera col·lectiva i de manera col·laborativa amb altres agents de l'entorn aquest repte. Com suposo molts coneixeu, la metodologia de l'aprenentatge servei aquí se'ns diu molt i està molt present en moltes concrecions d'aquestes activitats. No ho he dit gaire, però es tracta d'un projecte que continua i aprofundeix una de les línies de recerca pròpies del nostre grup de recerca, del GREM,
com és la formació ciutadana a partir de la participació en l'entorn i les activitats d'aprenentatge-servei. Quan vam començar tot això ens hi vam dedicar molt als centres educatius i recentment tant les tesis que hem dirigit i que s'han fet dins del grup com altres projectes que hem tingut s'adrecen més a posar, a moure d'alguna manera o activar la força que té un municipi en totes les seves vessants. Ara sí, els objectius que ens plantegem són bàsicament 4. D'una banda, partint del coneixement disponible, clar que això no ens ho hem inventat nosaltres, sobre els laboratoris ciutadans i els béns comuns, un primer objectiu té a veure amb elaborar una reflexió teòrica que permeti aplicar-los, aquests laboratoris, també a l'àmbit de l'educació, que dibuixi un model de com aquests laboratoris poden actuar com a eines de creació de béns comuns i educatius. I també que mostri com els béns comuns educatius són condició una mica necessària per a la realització d'aquestes activitats de compromís i participació cívica. Li donem molta importància al tema de l'estabilitat, és a dir, que això no sigui flor d'un dia o que no s'obrin i es vagin tancant activitats, sinó que realment la proposta es pugui arribar a consolidar. A nivell de productes, el que ens estem imaginant i del primer objectiu són articles científics sobre laboratoris d'innovació ciutadana com a eina d'impuls de comuns educatius quan s'orienten a aquesta participació i a aquest compromís dels joves. Després ja explico en quin moment estem de la... Ara sí, Rosa, gràcies. L'objectiu 2 consisteix en analitzar i sistematitzar les experiències parcials d'aquestes entitats locals i d'aquestes entitats socials que agrupen altres agents que ja han iniciat processos de creacions de béns comuns destinats una mica a donar cobertura a aquest tipus d'activitats. En aquest sentit, ens proposem estudiar, i de fet ja estem en contacte amb 2 ajuntaments, el d'Hospitalet de Llobregat i el de Santa Perpètua de Mogoda, mirant que fossin un més gran i altre de població més reduïda, i ens estem plantejant, encara no ho tenim tancat, però afegirem molt probablement un altre més. Després, en relació amb les entitats multiplicadores, aquestes organitzacions que us he comentat que agrupen diverses entitats que normalment comparteixen o temàtica o tipologia i que han jugat un paper molt important en la difusió i implementació d'experiències. Aquí hem connectat amb la Direcció de Justícia Global i de Cooperació Internacional i amb el CIP, el Consell d'Innovació Pedagògica de la ciutat de Barcelona, i ara aquests ja els tenim tancats i han començat, però ara mateix estem en contacte amb algunes entitats medioambientals que també des de la seva branca i des de la seva prioritat han fet molt bona feina a l'hora d'implementar activitats participatives, de compromís social, on nois i noies han sigut capaços de mobilitzar-los en benefici de l'entorn. També reconeixent aquesta funció multiplicadora que han tingut. I de punts de connexió, hem connectat perquè ho tenim fàcil, perquè tenim molta vinculació amb el Centre Promotor d'Aprenentatge-Servei de Catalunya, que ha jugat un paper molt cabdal durant molt de temps en la implementació i difusió d'aquest tipus d'activitats. Aquí ens plantegem una mica fer el que estem fent ara és un inventari de bones pràctiques i també de recollir aquelles dificultats que aquestes pràctiques, que aquestes entitats, aquests ajuntaments han detectat en les experiències analitzades, és a dir, quins entrebancs o quines limitacions a vegades s'han trobat per poder tirar endavant el que serien les seves propostes. El tercer objectiu consisteix en elaborar el sistema de valors, de criteris, d'accions i de recursos que han de mobilitzar aquests laboratoris ciutadans per crear el comú educatiu. Estem pensant més aviat en una guia pràctica adreçada a tècnics d'Ajuntament, a responsables d'entitats, una guia pràctica precisament per la implementació i consolidació d'aquestes activitats educatives de compromís i participació cívica, que estem discutint si serà una o dues perquè no acabem de veure clar si el tema municipal i el tema de les entitats multiplicadores ens serviran. Podem fer una proposta més global o haurem de
una mica d'aprofundir en les diferències, però això estem en ello. I el quart objectiu, l'objectiu 4, consisteix en crear així una eina que permeti impulsar i avaluar els processos de treball d'aquests laboratoris. Estem pensant més aviat en una eina per la millora i l'avaluació, per tant té un punt més valoratiu i a data d'avui el que estem més posades és en el tema de la rúbrica, de generar una rúbrica d'impuls i avaluació educatives del compromís i la participació activa. Ara mateix estem treballant, això vam començar al febrer, ja anem a febrer, i estem estudiant i fent, d'una banda, un estat de la qüestió, de la literatura que hi ha sobre els laboratoris ciutadans i els béns comuns. Ja han fet el contacte i han començat algunes entrevistes amb els responsables tècnics municipals dels ajuntaments i els responsables de les entitats que us he comentat. Ens estem plantejant, ja us he dit, obrir alguna més, tant de municipal com d'entitats, sobretot el tema del medi ambient, que em sembla que també amb la línia dels ODS és un àmbit molt interessant per incorporar. I estem treballant l'estructura bàsica de la rúbrica, no tant el contingut en aquest moment encara, però sí una mica com la volem en el seu disseny. I fins aquí. Gràcies. Moltíssimes gràcies a tu. Ara continuarem en aquest seminari de recerca de la mà de Libby Maman, investigadora postdoctoral de l'Institut Barcelona d'Estudis Internacionals, l'IBEI, amb la seva presentació sobre les qualitats democràtiques de les agències reguladores de Catalunya i el seu impacte en la confiança pública. Ens faran la presentació en anglès perquè és l'idioma en el qual se senten més còmode. So now we are looking forward to learn a bit more about Libby Maman's research. Whenever you want, please. Thank you, Rosa. And hello, everyone. I'm really happy to be here and present my research. I'm Libby. I'm originally from Israel. I moved here 2 years ago. And as a foreigner, this grant it has a very special meaning for me because it gives me the possibility to research the Catalan government and to learn more about the place I'm living in. So thank you so much for supporting this project. My project is about democracy and trust in the regulatory governance of Catalonia. And in this project, I look specifically at regulatory agencies in Catalonia, and I ask, how democratic are they? What is the state of citizens' trust in them? And does the democratic level, do the democratic qualities of these regulatory agencies play any role in increasing trust? So basically, this research explores the relationship between democracy, trust, and regulatory governance. Now, we know that trust in governments is declining, and this is a problem that is especially in the case of regulatory governance, since effective regulation requires compliance of citizens and companies, and previous research shows that compliance needs trust. And when we speak about regulatory governance, what do we mean? What is it? So these are the instruments that government has, all governments have, to impose requirements on companies or individual citizens. Regulation occurs in different sectors. So we have regulation of the economic activity, so antitrust and competition, banking regulation. We have safety regulation, food safety, drug safety. We have environmental regulation. So basically, regulation encompasses many aspects of our lives and is a central tool for governments. And in many occasions, governments around the world delegated the regulatory tasks to independent regulatory agencies. Now, in this video, we can see that this practice of establishing independent regulatory agencies is proliferating around the world. So in the early 20th century, we already can see some independent regulatory agencies, mainly in the financial sectors. But later, I'm going to fast forward to the 80s, we start seeing how each dot is a regulatory agency in different sectors, in different countries. We slowly see that in most countries, there are many regulatory agencies and most of them are independent. So
In the public and academic discourse, there is a recurring question about these agencies. The question is, are regulatory agencies democratic? And before I discuss this question, I will mention that for this project, I'm going to focus on 4 regulatory agencies in Catalonia. There are many more, but I'm going to focus on these 4. So the Catalan Competition Authority, the Catalan Audiovisual Council, the Catalan University Quality Assurance Agency, and the Food Safety Agency. And I chose these 4 agencies so that I have a diverse set of cases. Each one of them is in a different sector, and they represent a different regulatory, sectors I mentioned, such as economic, financial, social, and safety. So back to our question. This question is, are regulatory agencies democratic? So on the one hand, there is a common criticism about these agencies, saying that these are not democratic bodies because they are independent, so they are detached from political control. And this creates a democratic deficit because there is no representative chain. So the public has no power over these bodies because they are detached from their representatives. This claim creates legitimacy issues with these bodies. So if these bodies are not democratic, are they legitimate? On the other hand, others claim that these bodies could be democratic if they compensate by having different democratic qualities. So mainly, if they are transparent, accountable, enable participation, are inclusive, they can allow for actually increased democratic qualities. So when we talk about transparency in this context of these bodies, this refers to the disclosure of information about the regulator, the regulatory decision-making process, and the outcomes to different actors, the public, specific stakeholders. When we talk about participation, we mean consultation processes or deliberative procedures that allow non-state actors to participate in the regulatory decision-making. When we refer to accountability, we talk about the disclosure of information, specifically reporting, answering, justifying decisions, regulatory decisions to state actors, so to the legislative or the executive. Finally, when we talk about inclusiveness or representativeness in regulatory agencies, we talk about the extent that different actors are included in the bodies themselves. So in the employees of the regulatory agency or in the managing boards. So we don't have the time, unfortunately, to discuss the theoretical origins of each of these 4 qualities. Obviously, they come from different democratic ideas. However, I can say that they reflect different levels of power sharing, and also they are aimed at different actors. So, for example, accountability and transparency reflect a relatively low level of power sharing because they are just about informing and disclosing information. And while accountability is focused on accountability to the parliament or to other governmental actors, transparency is about informing to the broader citizenship. And participation would reflect a higher level of power diffusion, and representation in this theoretical framework reflects the highest level of enabling the public to take part in the regulatory decision-making by working in the regulatory agency itself. So in this project, I have 4 objectives and methodologies I'm going to use. The first 2 objectives are to measure and assess the democratic qualities of these 4 Catalan agencies. So I will be using measures that have already been validated in previous research to assess the legal requirements that these 4 bodies have. So these are the formal democratic qualities by looking at the legal frameworks of these agencies, but also assessing the de facto, the level that these agencies are actually practicing these 4 qualities. And this will be done by
both analyzing the websites of these bodies, but also conducting interviews with officials, but also with different stakeholders. So the regulatees of these bodies and different stakeholders and interest groups and maybe even citizens groups, and trying to assess their democratic qualities from a democratic perspective. So not only asking the agencies, but also getting the perspective of different societal actors. Then the second part, so the third and fourth objective of this research focuses on trust. And here I want to understand first of all, to assess what is the state of citizens' trust, Catalan citizens' trust in these bodies, in these specific bodies, and this would be done using a survey. And within the survey, there will also be an experimental part where I will be exploring whether the democratic qualities play any role in this trust, in this relationship. So this will help us understand why do citizens trust these bodies, and does democratic qualities have any role in that? So in terms of the measures, we will be using measures that have already been validated and used in the TIGRE project, led by eBay team, and has covered different countries. So we already have been doing this for around 50 agencies. And now we want to focus on the Catalan case and explore these additional bodies. And in terms of trust, so there is the CEO body, which of course runs studies on citizens' trust. And at least from what I found, and this is very common in many countries, in many contexts, trust is not usually measured on specific regulatory bodies. So the main, as you can see on this figure, the main democratic institutions are included, right? The parliament, the government, in Catalonia, beyond Catalonia, the police. This is very common. There is not a measure on regulatory agencies, trust in regulatory agencies, and this is something that I expect this project to contribute to. That's it. Thank you so much, and looking forward for questions. Thank you very much. Arribem ara a la intervenció d'Agustí Canals Parera, professor dels Estudis d'Economia i Empresa i director del Màster Universitari de Gestió Estratègica de la Informació i el Coneixement de les Organitzacions de la Universitat Oberta de Catalunya, la UOC. Amb ell coneixerem la recerca, gestió de la informació per al govern obert, competències informacionals i transformació digital de l'administració. Com vulguis, és el teu moment. Estic veient si puc compartir la presentació, però em temo que... Si no t'és possible, ho podem fer nosaltres sense problema. El meu company Gerard Campos, que ens està ajudant durant tota la sessió, compartirà la presentació. Com vulguis. Si ens vas dient, t'ho anem passant, d'acord? Gràcies. Bé, moltes gràcies per la possibilitat de dur a terme aquest projecte i avui per presentar-lo. Nosaltres, el nostre grup de recerca, el grup de recerca Quimo de la UOC, ens interessen sobretot temes relacionats amb processos de gestió d'informació i gestió del coneixement. I en aquest àmbit, i tocant el context de l'administració pública, ja hem fet dos projectes anteriors, que és una mica d'on venen les idees per aquest tercer projecte. Els anteriors eren sobre temes de transparència i després sobre gestió de dades obertes. I el que vam veure és que hi havia un tema molt important, o sigui que era interessant mirar les coses des del punt de vista de l'administració, però també des del punt de vista del ciutadà. I d'aquí vam identificar, per una banda, la importància de la transformació digital de l'administració, però per altra també les competències informacionals que necessita el ciutadà per tal d'accedir a la informació en qualsevol procés. Llavors, si podeu tirar endavant, sisplau.
Llavors, vam plantejar aquest projecte sobretot tocant dos dels temes generals de la convocatòria DEMOC. Un, la relació entre transparència i dades en processos participatius i l'altre, la transformació de l'administració. El nostre tema específic és una mica mirar de lligar aquests dos aspectes. Un, l'accés a la informació de la ciutadania, sempre en el context de processos de consulta i participació. L'accés a la informació de la ciutadania, el que en diem front office, nosaltres per entendre'ns, i el seu contrast amb el back office del govern obert. És a dir, com es conjuguen aquestes dues coses i si realment van de la mà. Endavant, sisplau. Els objectius del projecte són avaluar l'accés a la informació pública dels ciutadans, com deia abans, en l'entorn dels processos participatius, identificar les competències informacionals necessàries per part de la ciutadania, perquè sense les competències informacionals adequades és difícil que puguin realment participar. Llavors, analitzar els contextos de participació per veure com es produeixen aquests processos i identificar bones pràctiques nacionals i internacionals. Això creiem que és molt important perquè ens permet analitzar el que s'està fent a diversos llocs del món i extreure'n, com diu l'últim objectiu, possibles millores pel sistema, tant pel sistema de l'administració pública com per la formació de la ciutadania en el tema de competències informacionals. Endavant, sisplau. Llavors tenim aquest doble objecte d'estudi en el projecte. Un és la ciutadania i aquí, com que estem parlant de processos participatius, ens centrem molt en associacions perquè són un dels col·lectius que fan servir més els processos de participació. I el que farem és identificar diferents associacions a diversos llocs de Catalunya per analitzar com es produeix aquest procés d'interacció amb l'administració. I després, pel que fa a l'administració, tenim intenció d'entrevistar responsables de transparència i dades obertes, gent provinent de la xarxa de governs transparents de Catalunya i fer una mica un recull d'opinions que després ens permetin fer una anàlisi més en detall. La metodologia que farem servir es basa primer en una revisió de literatura que per nosaltres és molt important i, com veureu, pren una part important del projecte perquè, per una banda, ens permet identificar aquelles bones pràctiques, identificar casos d'èxit a la literatura, ja sigui literatura acadèmica o literatura gris, i després construir un marc d'anàlisi que ens permeti, quan fem el treball de camp, saber com hem d'aproximar-nos a les troballes que fem. Després fem també una anàlisi dels portals de transparència i dades en obert i després, formant part també del treball de camp, tenim primer una fase que és d'entrevistes en profunditat amb representants de l'administració i de les associacions, de les dues parts que comentava abans, i un cop fetes aquestes entrevistes en profunditat i analitzades, això ens permetrà tenir el coneixement suficient com per dissenyar una enquesta i fer aquesta enquesta online també a diversos actors d'aquests processos. Endavant, sisplau. Com us deia abans, el pla de treball nostre donava molta importància a la revisió de literatura, ara l'estem acabant i estem en l'elaboració del marc d'anàlisi. Aquí hem trobat moltes coses interessants i ara el que hem de fer és pair-ho una mica i per nosaltres és molt important posar-ho en solfa quan construïm el marc d'anàlisi. Després identificarem
farem la selecció de la mostra concreta, tant pel que són les entrevistes com per l'enquesta posterior, i després, al final del projecte, amb les conclusions i la difusió de resultats. Endavant, sisplau. Com a resultats esperats, el que dèiem abans, primer, coneixements sobre bones pràctiques, processos i procediments des del punt de vista del back office de l'administració, és a dir, què s'està fent que permeti millorar tots aquests processos, i, per altra banda, coneixements sobre el front office, i específicament en relació a les competències informacionals necessàries perquè la ciutadania realment pugui fer la seva participació d'una manera eficaç i eficient. L'impacte que pensem que poden tenir les conclusions de l'estudi és facilitar l'accés a la ciutadania a través d'aquestes bones pràctiques que comentàvem, millorar en normatives i creació de models que permetin avançar i definir accions per reforçar les competències informacionals de la ciutadania, com deia abans, per exemple, amb processos formatius. Endavant, sisplau. L'equip de treball, com veieu, hi som 3 investigadors sèniors del grup, jo mateix i la Montserrat García Alsina, que actua com a co-IP del projecte, l'Eva Ortoll, que és la nostra especialista en competències informacionals, després tenim la participació de 2 investigadors júnior, la Carmen Reverter i l'Ian Huxman, i ja hem pogut contractar, o estem acabant de contractar, una ajudant de recerca, que és la Carolina Campalans, gràcies al finançament del projecte. També tenim, evidentment, l'equip de suport de la UOC, de l'àrea de recerca i innovació, i també hem incorporat a l'equip, i això creiem que és molt important, una associació mediambiental, l'associació mediambiental La Sínia d'Altafulla, a través de la seva presidenta, la Raquel Córdoba, i el coordinador de projectes, l'Héctor Hernández, que ens ajudaran molt primer a identificar altres associacions que puguin ser interessants per formar part de l'estudi i també per ajudar-nos a concretar les qüestions, a concretar els temes que presentarem tant en les entrevistes, en els guions de les entrevistes, com en les enquestes, perquè s'adaptin al llenguatge i a la manera de fer de les associacions. Creiem que això és molt important també. I això és tot. Moltes gràcies. He intentat ser ràpid, ja que anem una mica malament de temps. Gràcies. Gràcies a tu, moltíssimes gràcies per la presentació. I bé, amb aquesta hem arribat a la darrera de les recerques que hem pogut conèixer avui. Lamentablement hem patit diversos problemes tècnics que això ens han fet que ens mengéssim el temps que teníem pensat dedicar a debat, però el que sí que us volem dir és que recollirem totes les preguntes que hi ha hagut en el xat i habilitarem un espai compartit per tal de poder-vos-en donar resposta per escrit a totes les persones que ens heu seguit al llarg de la sessió. Així mateix, si veiem que hi ha alguna demanda més específica, ens podem plantejar d'obrir un espai proper de debat que tingui lloc entre aquesta sessió i el proper seminari de recerca que habitualment anem fent, ja sabeu, 3 edicions. En aquest sentit, només donar-vos les gràcies a tots per participar i donaria pas a Laura Sunyer, la subdirectora general de Participació Ciutadana, que farà la cloenda de la sessió. Com vulguis, Laura. Moltes gràcies, Rosa. Doncs jo també em sumo a l'agraïment a tots els recercadors, sobretot per l'esforç que heu fet per respectar els temps que, malgrat tot, no ens hem pogut obrir aquest espai de debat tan interessant, totes les preguntes que heu formulat, però insisteixo en aquesta idea de fer comunitat i trobar espais per aprofundir en aquestes inquietuds que heu mostrat i amb tots aquests interessos compartits que tenim. També vull aprofitar per agrair a l'equip tècnic que ha fet possible
tant aquesta convocatòria com aquest propi seminari, la Rosa, el Manuel, el Josep Ramon, el Gerard i altres persones que han estat implicades en la realització d'aquest seminari i d'aquesta convocatòria. A mi m'agradaria, per cloure, i respectant també els temps que ens hem marcat, destacar que la majoria dels vostres projectes estan molt vinculats a projectes de polítiques públiques que estem desenvolupant a la direcció. I jo crec que això és molt bona notícia, perquè dona força a aquesta idea de fer recerques que siguin transferibles i que impactin en les polítiques públiques i ens ajudin a millorar aquestes polítiques públiques i, en últim terme, a millorar la vida i la qualitat democràtica, que és la nostra finalitat última. En aquest sentit, destaco la necessitat que estem percebent i que cada cop és més flagrant de sistematitzar totes les dades referents a la participació que es dona al món local. Sobretot les primeres recerques han anat orientades a donar més llum, a posar més llum sobre què està passant al món local com a primera administració de referència de la ciutadania. I en aquest sentit compartir que estem treballant amb la idea de fer un observatori de la participació al món local i que un repte que tenim també és que les dades que vosaltres genereu en les vostres recerques puguin dialogar amb aquest observatori, puguin estar obert i puguin també generar més coneixement i ser compartides en el marc d'altres recerques. També vull destacar la llei de participació en la que estem treballant, sobretot la primera recerca sobre l'Infoparticipa i com vincular la transparència a la participació. Heu fet una observació sobre què és la participació en realitat de qualitat, que no són els processos participatius, i això també és una informació que ens ha agradat molt escoltar, perquè va molt en la línia de com estem plantejant justament aquesta llei de participació. Tradicionalment hem tendit molt a regular procediments, a regular mecanismes de participació com els processos, i efectivament aquests anys d'experiència i les vostres recerques corroboren que el que és important quan fem participació ciutadana són tota una sèrie d'uns elements que tenen a veure, com deien el primer grup, amb l'escolta activa, amb la transparència, amb la rendició de comptes, amb la posada a disposició d'infraestructures accessibles, amb un llenguatge planer, amb la comunicació. I aleshores, en aquest sentit, la llei l'estem enfocant en aquesta línia. També us convido sobretot el primer grup, a consultar els resultats del procés participatiu que hem desenvolupat en el marc de la nova llei de participació, perquè crec que poden complementar molt bé la informació que heu extret a través dels focus groups. I després també, com no, a destacar aquests projectes d'innovació democràtica, com els minipúblics. Com ha dit la Rosa, nosaltres estem ara treballant en un moment de molta intensitat amb l'Assemblea Ciutadana pel Clima de Catalunya, i moltes de les observacions que heu fet ens donen algunes respostes i ens generen també moltes preguntes. I després també tota la línia de laboratoris ciutadans, que en el seu moment vam tenir un projecte a la xarxa Participa Lab, que tenia a veure justament amb aprofitar els equipaments de proximitat per la innovació social. Tot i que ara és un projecte que ha quedat una mica en stand-by, també el recuperarem en algun moment i totes les aprenentatges que obtingueu en aquest sentit seran molt benvingudes. També dir-vos que per intentar garantir aquesta integració i afavorir aquest diàleg entre el que vosaltres esteu analitzant i les polítiques públiques que nosaltres estem impulsant, us convidarem a tenir, més enllà de seminaris comuns, reunions bilaterals o en grups de 3, quan les recerques siguin similars, per mirar d'això, que hi hagi aquesta confluència i aquest anar junts en les vostres recerques i en els nostres projectes de polítiques públiques. I llavors també en aquesta línia hem vist, i també aprofito per anunciar-vos, que la convocatòria de MOOC passa a ser biennal, perquè els projectes triguen 18 mesos en gestar-se i això fa que se'ns encavalquin projectes i no tinguem temps de digerir i absorbir i fer transferència d'aquests aprenentatges. I en aquest sentit hem valorat més oportú donar més temps per nosaltres tenir temps de pair i que realment aquestes recerques tinguin un impacte en les polítiques públiques i també d'anar sistematitzant tota aquesta informació tan valuosa que genereu i que si no som capaços de sistematitzar, posar en dada oberta i compartir, a vegades es queda, no és tan oberta i transferible com seria desitjable. Doncs jo acabo a 2 i 1 minut. Aquestes eren les idees que volia compartir amb vosaltres. Reitero l'agraïment i tindreu notícies nostres en aquesta línia que hem anat apuntant de compartir tot aquest coneixement que genereu. Moltes gràcies.
Per reveure. Gràcies a tu, Laura, i donem per closa la sessió d'avui. Gràcies a tothom per la vostra participació. Gràcies.